La xacra de l'atur ha deixat dos col·lectius especialment damnificats. Sempre es posa l'accent, ho deia abans, en els més joves, però, segons les estadístiques, són els majors de 55 anys els que més els costa tornar al mercat laboral. D'altra banda, com també deia abans, home, els joves tenen una vida pel davant i han de tenir una certa empenta a buscar-se aquesta vida. Però quan el pare d'aquests joves, la mare d'aquests joves es queda sense feina a 55 anys i quan veu a més que els seus fills tampoc no en tenen, què grinyola més a la família? Que no tingui feina el fill o que no tingui feina el pare o la mare? L'UGT de Catalunya vol que aquesta qüestió estigui present als programes electorals dels diferents partits de cara a les eleccions catalanes del mes de setembre i, si és possible, després, a través de l'UGT d'Espanya, de les eleccions generals espanyoles, perquè això i precisament per això volen que serveixi com un element de conscienciació social. En la mesura que tots estiguem conscienciats, els partits polítics també ho estaran. Per això ha començat la UGT de Catalunya una roda de contactes amb diferents formacions per traslladar-los una proposta molt concreta, de la que parlarem abans. Però contextualitzem-ho. Persones aturades de llarga durada per grups d'edat. Menors de 25 anys, en aquest moment a Catalunya 4.628, entre 25 i 34, 9.918, de 25 a 44, 26.986, de 45 a 54, 51.285 i majors de 55 anys, fixin-se la diferència, estem parlant d'aturats de llarga durada, no estem parlant d'aturats puntualment, 69.124. Les xifres, l'escalonat de les xifres, parla per elles mateixes. Si veiem precisament això què representa, doncs representa que un 76% de les persones aturades més grans de 55 anys no reben cap prestació i, per tant, no cobren ni la prestació mínima de 426 euros. El 76% de persones en atur més grans de 55 anys, 3 de cada 4 més grans de 75 anys no cobren cap prestació. 3 de cada 4. Per tant, val la pena revisar que això a Catalunya afecta a 78.000 catalans que són més grans de 55 anys i que fa més d'un any que busquen feina, representen el 17,8% del total dels aturats i un 36% aquestes mateixes persones dels aturats de llarga durada. La UGT què proposa? La UGT proposa el que ara mateix ens explica el senyor Álvarez. Com anem, senyor Álvarez? Bona nit. Bona nit. Què proposen vostès? Bueno, bàsicament el que proposem és fer un pont per a les persones de més de 55 anys fins a la seva edat legal de jubilació, de tal manera que puguin percebre un mínim, que el situem amb el salari mínim interprofessional. Aquí hi ha una dada important. El Partit Popular, amb aquestes reformes que ha anat fent poquet a poquet al Consell de Ministres, ha tret una altra prestació que hi havia pels majors de 52 anys que no estava condicionada a res, l'ha situat al 55 i ara la condiciona a que no hi hagi persones que rebin cap prestació dins de la família, per tant, la cosa s'ha anat agreujant. S'ha anat retallant, vaja. Bueno, però això és fortíssim, vull dir, fins i tot l'alta a la Seguretat Social, que abans era del 125% de la mínima, l'ha rebaixat al 100%. M'està dient que en aquest moment, en un nucli familiar, tots aturats, només que hi hagi una persona que rebi la subvenció mínima dels 426 euros... No, o que estigui treballant. Sí, ja, però només que n'hi hagi una... Si treballa, és una qüestió. No tenen dret a això. No tenen dret a això. No tenen dret als 426 euros. Per això, nosaltres el que volem és desvincular la prestació d'aquest subsidi de qualsevol requisit d'aquestes característiques, de tal manera que la persona pogués cobrar fins a l'edat legal de jubilació el salari mínim interprofessional, que són 648,50 d'euros, per entendre's. I el que plantegen, a més, és que aquesta persona estigui donada d'alta a la Seguretat Social, que si li puguin cobrir els buits que no té cotitzats, d'acord amb les seves cotitzacions anteriors, de tal manera que quan es jubili doncs es pugui jubilar amb una pensió d'acord amb el que havia cotitzat. Parlem de gent que ha cotitzat 35 anys, 30 anys, fins i tot algunes persones 40 anys a la Seguretat Social i que al final de la seva vida, per una crisi amb la que la veritat és que massa responsabilitats no tenen del que ha passat, doncs poden veure perjudicada la seva situació
de per vida. Són pobres d'avui. Perdó, a la recta final de la vida. Per això. De per vida a la recta final de la vida. Per això. Són pobres avui i si no fem res seran pobres demà. És en aquest sentit que hem elaborat aquesta proposta, quantificada econòmicament. Estem parlant de la vora de 1.400 milions d'euros per tota Espanya. A Espanya parlem d'una mica més de mig milió de persones, 1.400 milions d'euros, que fa 4 dies se li van donar al Florentino Pérez per rescatar el Castor. Vull dir que l'estat espanyol el pot assumir perfectament, que no tindrien d'anar als pressupostos de manera immediata, que poden anar als pressupostos quan les persones arribin a l'edat legal de jubilació i per tant tinguin de fer l'aportació als pressupostos generals de l'Estat a la Seguretat Social, i que no serà una alcaldada com la que hem vist electoral aquest cap de setmana amb aquesta proposta de tocar la pensió de les dones que es jubilin a partir d'ara. I que tinguin fills. Les d'abans, no sé per què, si s'han jubilat fa un mes no tenen dret, i les que sigui a partir de que el senyor ministre o al PP li va bé en campanya electoral fer-lo. Encara no sabem com es farà això, perquè jo crec que això ja ho veurem, no? Totes les alcaldades que no són negociades, que no són acordades, que no tenen un raonament que es pugui explicar de justícia i que generin discriminació, a mi em sembla que no van enlloc. Doncs aquí hi ha una proposta que no costa molts diners i que jo crec que és de justícia i que és d'equitat, no? Vostès l'impulsen aquesta proposta des de la UGT de Catalunya. La impulsem des de la UGT de Catalunya. Per tot Espanya. Per tot Espanya, la impulsem amb l'absoluta complicitat de la Direcció Confederal del Sindicat i la fem des de la direcció de la UGT de Catalunya i jo crec que la faran moltes organitzacions de la UGT arreu de l'Estat perquè volem que sigui una proposta que neixi de baix. No volem que sigui una proposta que neixi dalt, sinó que volem que s'interioritzi per part de la societat de tal manera que puguin anar teixint complicitats i que això el govern que surti de les properes eleccions tingui de fer-lo sí o sí perquè hi hagi una demanda, una exigència social de fer un acte de justícia amb les persones de més de 55 anys. Els espectadors que en aquests moments diguin, escolti, jo vull ajudar a empènyer aquesta proposta, què poden fer? Doncs d'entrada anar a Change.org i signar, que tenim oberta la compte perquè pugui signar la gent, recolzant aquesta proposta. Està fent una recollida de signatures. Estem fent una recollida de signatures a través de change.org. Efectivament. En comptes de fer-la com la fem tradicionalment per fer una iniciativa legislativa popular, hem cregut que és millor fer-lo per aquesta via més de conscienciació, de treball amb els grups polítics i a la societat, perquè nosaltres sabem, com sap la gent d'aquest país, que les coses que no surten de la base, que no estan arrelades, que no formen part de les necessitats de la col·lectivitat, finalment doncs, poden tenir promeses, però tot això es quedarà en no res. És en aquest sentit que estem treballant. Bé, estem parlant d'aquelles persones que es quedin sense feina o que ja arribin a partir del 55, o que arribin al 55 sense feina i que, evidentment, cada cop els resultarà més difícil, que passen a ser aturats de llarga durada i que no tenen dret ni a prestació de 400... Tan difícil és que trobin feina, senyor Cuní, que avui, abans de venir al programa, he estat mirant què ha passat des que hem fet aquesta proposta que és del 2014 i el primer trimestre del 2015 doncs a Catalunya ja no són 79.000, són 106.000. Aquesta és la realitat que vivim cada dia. Les persones de més de 55 anys, potser algunes sí que trobaran feina, però en general és molt difícil que puguin trobar feina. Vostè que, a més de la seva responsabilitat com a dirigent d'un sindicat com la UGT, tan important com la UGT, és també un observador social important. Per què els partits polítics es capfiquen a parlar sempre de l'atur juvenil, que òbviament és molt greu i que representa el percentatge més elevat de tots els aturats, i en canvi no hi ha propostes, sinó ni tan sols una explicació al problema dels pares d'aquests joves, que si es queden a l'atur com s'hi poden quedar els seus fills, ells no tenen ni temps de recuperar el lloc de treball, ni gaire possibilitat perquè les empreses a partir de 40-45 anys ja no et volen, perquè possiblement per edat no puguin tenir el coneixement dels requisits de les noves tecnologies que els seus fills sí que tenen, i en canvi d'aquests no se'n parla.
Bueno, jo crec que això són modes i estudis segurament que tenen a veure amb els resultats electorals, si no, no té una explicació molt raonable. També és veritat que és molt més fàcil fer propostes per contratar joves, sobretot tenint en compte que totes aquestes propostes són d'una desregulació i d'uns salaris miserables absolutament impresentables, i jo crec que és per això pel que els partits polítics fan això. Podríem també dir que segurament la societat, tota la societat intenta girar i deixar de banda aquesta part de la gent. Jo crec que no és baladí algunes coses que hem sentit aquests dies en campanya electoral. Doncs jo soc dels que crec que... No només m'he esgarrifat perquè a mi ja hi ha un líder polític que em vol jubilar, cosa que, en fi, està en el seu dret, només faltaria, a mi, a vostè, a la Rahola, a tothom, tots els que passem... Em sembla que ara ja, si tens més de 40-45 anys, ja no serveixes per canviar res. Efectivament. Per això ho dic, que jo tinc una mica la sensació que és això, i a mi em fa l'efecte que s'equivoquen, perquè aquest és un col·lectiu de gent que no només parlem d'ells, parlem dels seus fills, no només parlem que puguin sobreviure avui, parlem que demà puguin viure amb dignitat. Què farà tota la gent que ara està en aquestes condicions, que veurà mermada la seva pensió amb un 30 o un 40% si no fem res? Nosaltres no ens resignarem. Però fixi's que hi ha una altra qüestió a la qual, evidentment, vostès, encara que volguessin, no poden fer res. I és, què representa des d'un punt de vista emotiu, des d'un punt de vista psicològic, el trauma de quedar-te sense feina a una edat de la que tots els indicis t'empenyen a deduir que sempre més seràs un aturat i que el dia que deixis de ser-ho serà perquè passaràs a ser un jubilat. Bueno, jo crec que hem de trobar mecanismes perquè la gent que està en aquesta situació pugui trobar al·licients a la societat. I en aquest sentit, treballs de caràcter voluntari, transmetre els seus coneixements a altra gent. Segurament que aquí podíem parlar, i nosaltres estem disposats a parlar amb la nostra proposta de poder trobar combinacions perquè la gent pugui tenir una feina durant un temps i que pugui complementar aquest ajut. Jo crec que tot això són elements que es poden situar damunt de la taula, però nosaltres ens neguem a que tota aquesta gent no tingui veu. I la realitat és que portem temps, que és veritat que hi ha associacions que treballen en aquest temps, fins i tot a l'Hospitalet en el seu moment es va fer un congrés d'organitzacions amb una certa potència, però jo crec que arriba l'hora de situació amb l'escena política amb força i dir que si estem sortint de la crisi, si les coses van millor, i si no també, però si les coses van millor, si dediquem recursos econòmics a coses tan absurdes com rescatar una plataforma de gas, home, perquè no ha donat resultat allò que havia de fer la plataforma. Perquè no ha donat resultat això que havia de fer la plataforma. Home, pensem en les persones. Ha arribat l'hora de, crec jo, de fer això. I lo fem, además, de manera temporalment ampla. De tal manera que les persones de més de 55 anys, les persones que ara tenen 50, quan arriben als 55, puguin agafar-se aquesta fórmula. Perquè són plenament conscients de dues coses. Una, de que a una persona de menys de 55 anys no li podem dir que difícilment trobarà feina. Amb una de més de 55 li podem dir, i jo crec que és just dir-li perquè és la veritat amb la que es trobarà. Amb una de menys de 55 no, però també són conscients de que hi ha moltes persones de més de 45 anys que tindran moltes dificultats per poder incorporar-se amb unes condicions de dignitat al món del treball, perquè no hem d'oblidar que una part de les dificultats que té aquesta gent per trobar feina és com a conseqüència de les condicions absolutament indignes a les que la nova contractació somet a la gent. I una altra qüestió també important, perquè hi ha gent que diu i perquè les empreses no contraten aquesta gent que té molts coneixements? Per què no contraten les empreses aquesta gent que té una experiència laboral extraordinària? Doncs jo tinc la sensació que hi ha una cosa que no hem començat a analitzar i que haurem d'analitzar, que és que la creació de llocs de treball que s'està fent és més manual
té més a veure amb la força física que amb el treball intel·lectual o de coneixements i de feina. I aquest segurament que és un dels problemes que haurem d'abordar, perquè la sortida de la crisi pot ser una sortida que ens apropa més al Marroc que a Alemanya. I aquest sí que és un fet que afectarà a les persones que estan treballant per al conjunt de la societat, perquè d'ahir es desprèn l'educació, la salut, els serveis socials, etc. I ens torna a portar que, si és una qüestió de força física, és obvi que els 55 en tens menys que els 25. És una cosa bastant evident. Per tant, tornem a parar al punt on estàvem, no? És que jo tinc la sensació que en bona part, una part dels problemes que hi ha, perquè ara que s'està col·locant gent, que les estadístiques diuen que hi ha moviments al món del treball, doncs aquestes persones no es mouen. Vull dir, estem amb un 19% d'atur d'aquest col·lectiu. Estàvem veient ara fa uns instants la pàgina web a la qual es pot entrar per posar la signatura d'aquesta iniciativa de la UGT, crear la garantia més 55 pels aturats de més de 55 anys, que alhora garanteixin ingressos al nivell del salari mínim interprofessional i els mantinguin unes pensions dignes. Una iniciativa que necessita de la signatura dels ciutadans per poder convertir-se en un element de pressió als partits polítics de cara a les eleccions generals espanyoles, Congrés i Senat, d'abans que acabi aquest any. Encara no estan convocades. Per què? Perquè, òbviament, això només es pot canviar a nivell de legislació espanyola. Una última qüestió. Ahir es va signar el preacord patronals-sindicats amb la recomanació, diu la patronal, que pugin els salaris un 1% aquest any i 1,5% l'any que ve. Només recomanació? Bueno, jo crec que aquest acord, més que per les interpretacions que puguem fer la patronal o que puguem fer nosaltres, l'hem de valorar per l'oportunitat que té de trencar amb una trajectòria amb la que no hi havia acords. Els convenis col·lectius estan aturats de manera massiva i jo crec que aquest acord el que ha d'obrir és la porta a que es pugui revifar la negociació col·lectiva. La patronal li ha costat molt aprovar l'acord, tots hem vist les dificultats que ha tingut, perquè segurament que creuen que poden continuar exprimint a la gent, que poden continuar exprimint les exportacions, no són conscients que el mercat intern ha de funcionar, que el mercat intern és el que ha d'ajudar a generar ocupació, i en aquest sentit nosaltres el que creiem és que aquest acord és l'inici, realment, si de debò s'aplica els convenis, de la recuperació en ferm. Vol dir que crearem ocupació i, com ahir explicava el seu programa el Manel de La Vanguardia, aquesta pujada de salaris ens ajudarà a tirar del consum intern i a crear ocupació en base al consum intern, que crec que és la pota que realment necessitem per entrar en una dinàmica diferent. Per tant, més enllà de les interpretacions, la nostra opinió és una opinió positiva, que no solventa la negociació col·lectiva al 100%, no és automàtic, no és d'avui per demà, però que jo crec que obre perspectives molt, molt, molt importants. Tindrem oportunitat d'anar-ho comprovant i esperem que sigui així. Senyor Álvarez, moltes gràcies. Miri, li volia entregar una guia que han fet els joves. Guia jove de supervivència al món laboral, però m'ho dona per què? Per la supervivència o per jove? Per què m'ho dona a mi? Li dono per dues coses. Una, perquè no vull que quan acabi el programa algú digui la UGT només s'ocupa que les majors de 55 anys. Que és una manera de simplificar tot això. Jo li agraeixo perquè... I la segona, perquè si vol aprofundir amb la guia, doncs que estem a la seva disposició. No, és que ara em tranquil·litza, perquè clar, d'una banda em dona la guia jove de supervivència i d'altra, no fos cas que, en fi, jo encara m'hi pogués acollir, però d'altra banda també em resol... Gairebé es podria acollir. D'altra banda també em resol els 55 anys, o sigui que vostè avui m'ha resolt la vida, sigui quina sigui la meva etapa vital. Senyor Álvarez, gràcies, no perdem el sentit de l'humor que és necessari. Molta sort, bona nit. Pilar Rahola, a punt.